a mantenir una conversa amb aquesta periodista, encara que no ho diem, però al final el que fem els periodistes és intentar explicar la realitat d'una generació a una altra. I en el món en què vivim jo pujava pensant, cada vegada llegim menys, cada vegada escoltem menys els altres i en canvi cada vegada en mirem més i cada vegada treballem més el ser mirats. I jo pensava, les reflexions que farà avui la Pilar sobre una qüestió que segur que a tu et fa reflexionar, que és el fet que ara sembla que estem tot el dia exposant-nos i la vostra feina és més important que mai, captar aquell moment, captar allò que és realitat i no tot allò que al final són una concatenació d'imatges que no ens expliquen del tot la realitat. En aquest món en què tot el dia estem fent fotografies amb els mòbils, la vostra feina és més important que mai, Pilar. Sí, però també és més delicada, perquè hi ha tanta informació que a vegades ens oblidem que nosaltres estem per explicar històries amb imatges, que és el que jo he volgut sempre fer. I moltes vegades aquestes imatges són gratuïtes. Dius, per què no t'has entretingut a pensar una mica el que passava amb aquest fet? Per què no ho has explicat més bé? Per què tens tanta pressa? Llavors jo crec que hi ha moltes imatges que podrien ser vàlides i que en un moment no ho són perquè no hi ha una reflexió darrere. Em va agradar molt quan en Francesc, quan em va explicar el projecte de la Mira amb aquest equip magnífic de gent que hi ha al darrere, que es digués La Mira, perquè mirar és una cosa que fem poc. Vivim tan de pressa que ens aturem molt poc. I quan vaig veure el magnífic Sense Ficció, aquí a la Montse Armengou, que van fer dedicat a la Pilar Aymerich, La mirada felina, una frase que em va cridar l'atenció és una frase del pare de la Pilar quan ella era petita, perquè la Pilar observava i deia poc. És com un mussol. I s'ha convertit en un immens mussol professional, la Pilar, i aquesta ha sigut segurament d'aquelles frases que et queden al cervell. És com la meva tècnica, tots els fotògrafs tenim una tècnica i la meva tècnica és ser un mussol. I bé, per ara tampoc m'està anant malament. No t'ha anat gens malament, no? Per això que deies de la Mira, per exemple, jo mirant la revista pensava, jo em vaig barallar una vegada amb el de Visa por l'Image, l'Heroic, que és bastant, perquè va dir que el retrat no era important i que no sé què. I hi ha aquest concepte de fotoperiodisme que si no hi ha sang i fetge no és fotoperiodisme. I llavors ens tenim que abocar a que el fotoperiodisme és explicar una història de la realitat. I pot haver-hi un fotoperiodisme alegre. Vull dir, en realitat, l'alegria moltes vegades és revolucionària, no només la tristesa o la tragèdia. I amb això moltes vegades no hi comptem. A mi em van censurar unes fotos perquè eren uns immigrants, però amb colors, que estaven ballant, i l'única raó que em van donar, no, és que això és alegre i els immigrants són tristos. Clar, vull dir, per què s'estan creant uns estereotips amb les imatges que són estereotips de la premsa també, no? Vull dir, aquesta mena de coses fixes, no? Sempre tens que anar, no pots sortir-te del guió, no? I a la que tu intentes explicar les coses pensant, és que hi ha uns éssers humans que encara que... Que també riuen. Clar, que encara que el Mediterrani sigui un cementiri, n'hi ha que arriben, treballen i fan que el país tiri endavant. Llavors no, només és aquesta visió. Jo crec que tenim que aprendre a ser amb una visió més oberta i explicar les imatges en moltes situacions, no només en una.
I el retrat també és una forma de periodisme. Ara parlarem de la feinada que vas fer des del 68 i per sempre vivint al carrer, però tu tens una trajectòria també com a retratista, amb retrats meravellosos que no hauríem tingut. Hi ha una fotografia de Josep Pla, explica'ls, per qui no se'n recordi, com vas captar aquella fotografia de Josep Pla, perquè el vas ensarronar una mica. És a dir, Josep Pla no era fàcil de fotografiar, tu estaves treballant amb la Montserrat Roig, que va ser la teva parella durant tants anys, i captar una fotografia de Josep Pla quan no volia fotografies no va ser fàcil. No, a veure, l'he explicat diverses vegades, suposo que hi ha bastantes persones aquí que ho coneixin. O sigui, la Montserrat Roig estaven fent tota una sèrie de retrats d'intel·lectuals catalans pel Serra d'Or, per Destino, per diferents... Aquesta entrevista era per la revista Destino. I ella va anar a dinar amb el Pla i el Vergés, que era l'editor de Destino, i bé, van dinar, al final del dinar, la Montserrat Roig li va preguntar: senyor Pla, vostè què m'aconsella? Perquè jo estic començant a escriure i m'agradaria que em donés uns consells. I el Pla se la va mirar de dalt a baix i li va dir: senyoreta, amb aquestes cames no cal que escrigui. Llavors, clar, em va trucar la Montserrat. Et va trucar esverada. Mira què m'ha dit. I llavors dic, diu, escolta, no vol fotos, no vol res, diu, ja està, deixem-ho així. Dic, espera. I vaig pensar, me'n vaig cap al mas de Llofriu. I se'n va anar cap allà. I pum, me'n vaig cap al mas amb la sort de que quan anava a entrar s'obre la porta i surt la masovera. I em diu, ai nena, el senyor Pla l'està esperant, oi que li porta els llibres? Dic, sí, i tant. Corri, tiro escales amunt i em trobo el Pla com bon pagès, amb la boina, un guarda d'aquells grisos, el d'allò penjant, que normalment, com bon pagès, els diumenges es vestia per fer-se les fotos, no? I llavors li vaig dir, senyor Pla, jo sóc una admiradora seva. Jo ja per si de cas portava una minifalda fins aquí. Diu, jo sóc una admiradora seva, dic, li puc fer alguna foto? Va, sí, nena, va, vinga. Hi havia un balancín allà, li vaig fer la foto i quan acabo la foto... Una foto preciosa. Sí, que s'ha publicat molt. I em diu, ai, escolti'm, diu, i els llibres? Dic, sí, no pateixi, els vaig a buscar al cotxe. Vaig apretar a córrer i ja no hi vaig treballar més. Va ser la meva venjança personal. A veure, jo no enganyo, normalment. Faig comèdia. Era l'excepció. No, faig comèdia. Jo sempre dic que faig teatre, perquè vinc del món del teatre, però no enganyo. O sigui, la gent que li faig una foto sempre em mira els ulls. Sempre sap que li estic fent una foto. El que no sap és com me les he enjoponat per fer aquesta foto. Escolta, l'exposició ho reflecteix molt bé i, per tant, tu hi ha tota una etapa de la teva vida, quan tornes de París, quan tornes a estudiar, quan ja has viscut a fora i decideixes que t'instal·les aquí i comences a treballar en el món de la fotografia, que aquí passen moltes coses, molt ràpidament. I, per tant, tu has de viure al carrer i anar captant els moments, aquella sensació que segurament ara no hi és tant, perquè tots vosaltres que us dediqueu al fotoperiodisme sabeu que s'estan captant imatges constantment, però en aquell moment devíeu tenir molt la sensació de que hi havíeu de ser, perquè si no es perdia un moment, una fotografia que potser, si vosaltres no hi éreu, seria com si allò no hagués passat, no? Sí, això ho dic en el text de presentació de l'exposició, que per mi ho volia fer tot, sempre anava amb una càmera al moneder i sempre pensava que si no feia un esdeveniment que havia passat és com si no hagués existit, no? Però és clar, és que en aquell moment, sobretot per la gent jove, que a vegades no se'n dona compte, era un moment molt especial. Primer sortíem d'una dictadura. Després hi havia, clar, tota la Catalunya que desitjava ser millor amb molts projectes polítics, no? I es van ajuntar 3 generacions
que era la generació que tornava de l'exili, la generació que havia fet la resistència interior quedant-se i després nosaltres, els joves. Llavors, esclar, en aquell moment estaves rebent molta informació de gent que no la coneixies, que havia marxat, que pensaves també com hagués sigut aquest país si tota aquesta gent no hagués marxat, si no hagués marxat la Rodoreda, si no hagués marxat el Pere Calders. Vull dir, tota aquesta gent fan que un país sigui ric i després també que et donava la possibilitat d'aprendre. Hi havia hagut un tall i, en canvi, ara tenies la possibilitat de conèixer i aprendre de gent que et pensaves que no l'hauries vist mai. Totes aquelles entrevistes que va fer la Roig i que tu vas fer-les amb ella, perquè al final l'entrevista en el vostre cas és cosa de dos, ella parlava amb ells, tu les retrataves i la simbiosi entre totes dues va fer que allò fos possible. Allà vau conèixer, vau donar veu a persones que, tu ara ho deies, havien passat l'exili, Pere Calders, i de cop i volta, pum, els tornàvem a tenir aquí, o la mateixa Mercè Rodoreda, que no era precisament una dona que li agradessin gaire les fotografies. No volia fer-se fotografies. I l'entrevista era molt gèlida al començament, no? Clar, una dona que havia patit molt, que els seus mateixos companys l'havien apartat, no? I llavors entens que hi hagués una prevenció personal a que li fessin mal. El que passa que després es va anar obrint, la Montserrat em va dir no portis càmera, jo evidentment la portava amagada, i clar, acabar l'entrevista, doncs bé, vam estar parlant de jardineria. I llavors jo cultivava gardènies i parlant de les gardènies, ella té tota una sèrie de pintures de flors que estan molt bé, i quan vam acabar de parlar li vaig dir puc fer-li unes fotos? Diu, mira, m'ho he passat molt bé parlant de jardineria, va veure que no li faria mal, perquè a vegades es pots fer mal amb les fotos, i va dir que sí, i li vaig fer unes fotos molt boniques. Ara estaves parlant de fer mal. Els fotògrafs teniu aquesta capacitat, nosaltres ho podem fer quan preguntem, vosaltres ho feu amb la càmera, al final vosaltres en una banda o nosaltres a l'altra estem fent la mateixa feina. Aquesta sensació de ferir amb la fotografia, de capturar, de captar una imatge que en un moment donat pot fer mal, la compenseu a través de l'empatia, d'apropar-se, de conèixer aquella persona o d'apropar-se en aquell grup de persones que tu saps que els hi has de fer una fotografia en una situació difícil. Com és aquest procés, Pilar? Bé, primer aquest procés depèn amb qui entrevistes. Jo sempre m'he negat a entrevistar a uns personatges. A quins? Per exemple, gent d'extrema dreta, gent que, a veure, jo no soc democràtica amb la meva feina, no vull, segons aquí, fotografiar. I llavors, com que ser freelance és molt dur, perquè no saps si tindràs feina, si no, et permets que al ser freelance puguis dir no. I això és molt important. Quan tu pots dir, no, jo aquest senyor no el fotografio. I això és un avantatge que jo sempre he tingut. I en molts moments he dit, no, doncs aquesta persona no la vull fotografiar perquè no vull ni parlar d'ella i em sap molt greu que existeixi. I llavors el fet de tu poder regir el que consideres un ésser humà és molt important, que això a vegades molts fotògrafs que estan en plantilla en un diari jo entenc que no es poden negar, però si jo em puc negar, em nego, diguéssim, fent pinya amb tots els que es volien negar i que no han pogut fer-ho. Però també la fotografia permet retratar aquelles persones en les que considerem que no haurien d'existir, diguéssim. També el fotògraf té la capacitat, el periodista, a través de la càmera, de captar allò que el delata com a persona, no? Sí, clar, sí, sí. Això també és possible. Sí, sí, però jo no jugo a aquest bando. Em fa molta por i em fa molt fàstic, no.
Escolta'm, abans deies, hi ha fotografies que no he volgut fer a persones i en situacions també has dit, mira, això jo no ho vaig a fotografiar i això no ho seguiré. Ho has fet, això? No ho recordo, però segurament pot ser. Sí? Sí, pot ser. I en quines ocasions has tingut, perquè has viscut tota la transició, has viscut totes les manifestacions, les corredisses, en l'època franquista, després l'arribada a Tarradellas, jo què sé, tens fotografies meravelloses de totes aquestes èpoques. La consciència d'estar retratant, d'estar fent periodisme en un moment històric, l'has tingut en retrospectiva o l'has tingut en el moment de fer-ho? Bé, jo crec que en el moment de fer-ho intueixes que estàs fent moments importants, perquè a més era evident, no?, a partir del 75 que es mor el general Franco, clar, la gent surt al carrer. I a més el fotoperiodisme creix, perquè durant la dictadura no hi havia molt poc fotoperiodisme perquè no sortien als diaris, no? Llavors en aquest moment surt tota una generació, després de la meva generació inclús, de fotoperiodistes que estan intentant fer un fotoperiodisme europeu, cosa que abans no havien pogut fer. No sé què m'havies preguntat ara. No, si tenies consciència a cada moment d'estar retratant la història, no? De dir, arribar a Tarradellas potser és més fàcil, però una mani del moviment obrer d'aquella època, no? Que tu tens una fotografia... Sí, dels obrers de la construcció. Dels obrers de la construcció. En aquell moment hi ha consciència de dir, ostres, això és... Sí, perquè la representació amb imatge és això, no? Sempre dona el fet que ha existit. I a part també que vols una mica interpretar aquesta realitat. O sigui, jo no he fet mai fotografia informativa. Jo he fet el que volia ensenyar. I el que volia ensenyar d'una manera determinada, perquè jo tinc una estètica, una manera de fer. Jo reconec que potser un jove que està en un diari no ho pot fer, això també, però jo sempre he considerat que la meva feina era molt delicada i, per exemple, anava unes hores abans en el lloc de la manifestació per veure d'on venia la llum. Per exemple, la fotografia dels obrers, doncs estaven tots a la plaça Sant Jaume, tots per allà, que no hi havia foto, no deies... I llavors els hi vaig preguntar per on baixareu. Diu, no, baixarem pel carrer Ferran. Vale. Me'n vaig anar pel carrer Ferran i llavors hi havia tot un reguitzell de botigues modernistes i vaig dir, ja ho tinc. Em vaig posar en el lloc, quan van passar, llavors hi havia la força dels obrers cridant, les botigues modernistes que suavitzaven al darrere i que allò era Barcelona. Amb una imatge hi havia això. Però, esclar, això, dius, és que et prepares les fotos? Sí, perquè és molt important preparar-se les fotos i donar una imatge on hi hagi unes claus que la gent pugui entendre aquella fotografia. Però clar, quan se us critica o quan se us subratlla que prepareu les fotografies, jo penso, i nosaltres també ens preparem la feina que fem. Quan tu escrius i quan tu fas una entrevista, com a mínim, et documentes de qui és aquella persona. Per després poder-la escoltar, perquè si no féssim aquesta feina segurament no podríem exercir. Doncs exactament és el mateix que feu vosaltres. Sobretot, per exemple, amb el retrat tu tens que, si és un escriptor, tens que haver llegit els seus llibres, tens que pensar quin decorat el definirà i que amb aquesta definició... A veure, hi ha personatges que el decorat el defineixen i hi ha personatges que la seva cara és el decorat. I això, com a fotògrafa, tu ho tens que saber i tens que saber a on posaries aquest personatge. És Lola Anglada, oi, que tu tens una fotografia d'ella... En pla general, sí. En un pla general, per retratar la seva sensació de vençuda. Era la imatge de la persona vençuda. I allà la tens a distància. Sí, en pla general, o sigui, era ja molt velleta i hi havia una gran sala
I llavors li vaig dir, podria fer uns passos travessant la sala? I ella molt a poquet, i així, amb les mans així, va travessar la sala. I tinc la fotografia aquesta d'una velleta caminant a poc, encongida, i per mi era la imatge del vençut, de la vençuda, en aquest cas. Vull dir, perquè ella havia fet, a part d'escriure, havia fet tots els cartells de la Generalitat, el més petit de tots. Clar, si tu t'informes i saps qui és aquest personatge, llavors dius, vull que s'entengui que aquesta dona es va tancar a casa i ja no va sortir més. I era la resistència interior, però ja no era resistència, era només venciment, no? Hi ha una fotografia que també retrates el patiment humà en retrospectiva, aquella fotografia dels 3 exdeportats, que John Berger, en aquell llibre de les maneres de veure, diu que no hi ha una paraula que defineixi un fet, perquè afortunadament hi ha les històries, i si no, no existirien les històries, que una paraula no pot definir mai un fet. I jo aquella fotografia sempre penso, aquella fotografia defineix molt bé un fet. Aquella fotografia que tu els poses a tots 3 en fila en el mur passats els anys i aconsegueixes retratar la mirada de tot el que ha significat els camps d'extermini. Sí, jo aquella fotografia és una de les fotografies que m'estimo més i a part també és una mica la comprovació de... Quan tu fas fotoperiodisme, hi ha moments, per exemple, tu redactant ho tens més fàcil, pots explicar sense comptar amb l'actitud dels altres. Però nosaltres necessitem que l'actitud d'aquests personatges transmetin el que està passant o el que vols explicar. I llavors, clar, pensa que la Montserrat em va trucar, vine, que estic amb 3 exdeportats a casa que estan explicant coses i que tindries que fer una foto. Clar, jo arribo, em trobo amb 3 senyors al redador d'un magnetòfon parlant, que estaven explicant coses horroroses. I llavors dic, no faig la foto, no puc fer una foto així jo. I llavors comences a pensar i dius, val, i dic, surto un moment, me'n vaig anar i just al costat de casa de la Montserrat, perquè estàvem a casa de la Montserrat Roig, hi havia una paret desconxada amb un descampat. Vaig dir, ja ho tinc. I llavors vaig tornar a pujar, van acabar l'entrevista i ells ja més descansats, anaven parlant i de sobte vaig dir, anem a fora que hi haurà més llum. I quan vam arribar al descampat, a la paret, els hi vaig dir, es posaran en filera com estaven al camp. I automàticament els hi va canviar la cara. Tinc 2 o 3 negatius perquè vaig parar de seguida perquè estaven patint. Però aquell patiment va ser el que va fer que després de 40 anys, només posar-se en filera, recordaven el camp de concentració. I això es transmet en la fotografia. I és el que per mi és important. La fotografia té que transmetre. Clar, ara estava pensant, per poder captar això, tu dispares poc. Sí, molt poc. Com es vens? Ara, evidentment, la tecnologia permet treballar en unes altres condicions de les que tu has treballat sempre. I es pot disparar molt més ràpid i moltes més fotografies per després tenir-ne una. Com es vens aquesta cosa de dir, si no disparo no ho tindré, no? Allò de dir, esperar, observar i ara disparo. Com es combat això? Perquè tu has viscut l'evolució de la tecnologia en el món de la fotografia. A veure, el Duesnó sempre deia, perquè hi ha molts fotògrafs que deien disparar, no? Disparo un negatiu. I el Duesnó deia, jo no disparo, jo pesco. Jo tiro la canya, espero pacíficament i quan piquen, llavors trec la canya. Jo sóc una mica d'aquesta manera. Em costa molt disparar si no veig al davant una cosa que m'interessa. Llavors prefereixo esperar, no? I això ho discutíem a vegades, jo recordo fa molts anys, quan va sortir el motor de la càmera analògica, que esclar, jo reconec que per deport i tot això anava molt bé perquè era molt ràpid, però per retrat o per reflexar una situació social, llavors, clar, tiraves 35 ràfegues, que era un rodet,
i deies, ja ho tinc. I moltes vegades no ho tenies, perquè tu tiraves, però tirava la màquina i no sabia el moment i moltes vegades no l'enganxaves. A vegades tu t'arrisques a no tenir-ho, però saps que quan tu veus que és el moment, allò, si fas així amb el dit, vol dir que has caçat aquell moment. I això és important. El dit ho sap millor que tu, no? Sí, el dit, si hi ha una cosa davant que no val la pena, no es mou. No es mou. Queda així. Si has traspassat la teva habilitat en el dit. Sí, sí. I l'has delegat. Sí, no, i tant. Per tant, té autonomia pròpia. O sigui, el que mana és el dit. Exerceix el dret, eh? Exerceix el dret de manar, que jo més o menys li he atorgat, també. I de moment m'ha funcionat. I tant. Escolta, ara pensava que de la mateixa manera, a mi m'agrada molt el directe i la televisió especialment perquè és un mitjà que també hi ha el llenguatge no verbal del cos, que a mi em sembla fonamental, la imatge a mi em sembla fonamental, i en un directe les persones s'expressen amb els ulls, amb les cares, amb els moviments, amb les distàncies, i això hi ha mitjans que no ho tenen, evidentment la premsa escrita no ho té, i ara tot funciona a base d'imatge, totes les entrevistes a la premsa escrita hi ha imatge que s'ha gravat precisament perquè la potència de la comunicació a través del cos és molt important, i el directe fa que no la puguis manipular i no la puguis teixir a la conveniència del periodista, sinó que al final tu ara t'estàs dient i tothom està captant els teus matisos, la teva manera d'explicar la realitat. Tu deies, quan escrius, realment no et fa falta. Jo, com que em dedico a una altra cosa, ara ja no sé en què em dedico, però en realitat continuo militant en això. Els periodistes no suportem que algú ens revisi les coses i, per tant, som molt gelosos. Escolta, tu ho has dit, doncs això és el que has dit. I, en canvi, vosaltres, sembla que hi ha gent que té el dret de veto de fotografies, que diu, no, aquesta fotografia meva no m'agrada, o això com ho has portat? A tu també alguna vegada algun protagonista o has ensenyat les fotografies prèviament? Perquè segur que a la Roig no els ensenyava les entrevistes prèviament. No, normalment no. No, i les fotografies tampoc haurien de passar pel sedàs, perquè és part de l'obra, igualment, periodística, no? Sí, però a vegades, sobretot la gent més pública, els escriptors, els pintors, alguna vegada sí que et demanen, escolta'm, voldria veure les imatges. És potser perquè no et coneixen, una falta de confiança o també una possessió sobre la seva pròpia imatge, que només volen que surtin les imatges que ells autoritzen, per por que donguin una imatge diferent de la que ells volen donar. Però en principi no passa massa. Pensàvem més abans. Clar, hi ha una por a la pròpia imatge. Això amb el retrat hi és. I és veritat, jo ho entenc, perquè en realitat tu exerceixes una possessió sobre l'altre perquè estàs engollint, o sigui, alguna cosa t'emportes. I llavors, és clar, per això fa falta la seducció, que el personatge estigui còmode. Jo, per exemple, quan venen a l'estudi, doncs els hi poso música, prenem un whisky, xerrem, riem una mica i després comença la sessió. Quan surt car, això, Surt car i és lent, és molt lent. Però bé, el que vols és captar el personatge. I a més, ara, amb el digital, quan arriben, els hi dic, ai, quin greu em sap, se m'ha espatllat el visor, no ho podràs veure, perquè si no és una tortura, perquè fas una foto, a veure com he quedat, ja està, es trenca, o sigui, és com un confessionari, una sessió de retrat. I llavors, doncs és clar, hi ha un tempo, com en una obra de teatre, hi ha un tempo que va pujant fins que arriba un moment que la persona retratada se sent còmoda, tu ja tens l'estructura de la seva cara i els seus gestos. Clar, si de sobte et diu, a veure com he quedat, catacrac, ja es trenca l'ambient. Llavors, el millor és dir que no, que està espatllat el visor i així no miren. Després dius que no, fas trampes. Bueno, sí, però són trampes que van a favor del personatge. Però sí que és veritat que et fan fotografies i diuen
Mira, aquesta, o el fotògraf com que vol compartir allò que Sí, no, i en algun moment, i aleshores sí. com tens com la cosa de dir, bueno, aquí, bueno, saps? Si no t'ho ensenyen, doncs ja està, ja triarà ell, no? O ella. Després ho pots veure. El que passa que una sessió fotogràfica és com una confessió o és un guió i llavors tu vas, a través de la imatge, vas retratant aquesta persona i no pot haver interrupcions quan comences, perquè va un ambient que va creixent i que fa que cada vegada aquest personatge t'entri més en el visor, no? I que tu sàpigues més per on agafar-lo. I no poden haver-hi interrupcions. És com amb una confessió i que tu no diràs, escolti'm, pari, que no sé què he dit. Doncs és el mateix. Escolta, ara m'has fet pensar, tu i Colita sou segurament dues excepcions en una època on la majoria dels vostres companys d'ofici darrere la càmera eren homes. Tu vas retratar les Jornades Catalanes de la Dona l'any 76, el moment de reivindicació de les dones, en aquell moment que no éreu moltes, pujant a la barca, diguéssim. Ara els 8 de març són molt impressionants, però en aquell moment éreu poques. Aquest respecte cap a Pilar i Maric el va notar sempre, hi va haver moments en què no, el vas notar. Quines són les batalles? Les batalles per ser tractada com una professional més entre els teus companys. A veure, jo he de dir que molts problemes amb companys no he tingut. Potser perquè sempre vaig estar a les revistes del món de la cultura, revistes d'esquerres, vull dir, jo treballava amb, no sé, a Triunfo, a Serra d'Or, a Destino, fotogrames, havia també... Llavors, treballava amb molts amics, no? I no hi havia hagut un enfrontament, diguéssim, de gènere, en aquest sentit. Sí que, evidentment, hi havia un sostre de vidre que els homes podien ser caps de redacció de fotografia, etcètera, i en canvi les dones no n'hi havia o n'hi havia una amb tots els diaris. Ara, el dia a dia he de reconèixer que jo mai he tingut problemes amb els companys fotògrafs. Però la complicitat, tot i que vas treballar amb moltíssims companys periodistes, amb el Manuel Vázquez Montalbán, etcètera, però la complicitat i la simbiosi que vas tenir amb la Roig no l'has tingut amb ningú més. No. No? Perquè això... No, perquè a més vam començar juntes i teníem una concepció del reportatge tant escrit com gràfic molt important. O sigui, pensa que en aquell moment la fotografia servia per tapar forats. Vull dir, el text era massa curt, posem una foto. Te les tallaven, no posaven el nom, vull dir, no hi havia gens de respecte ni per la fotografia ni per als fotògrafs. I en canvi la Montserrat sempre va tenir el respecte cap als altres. O sigui, quan sortíem de fer una entrevista ens n'anàvem a prendre una copa i parlàvem i a ella li interessava com havia vist jo el personatge. Ella volia estar en les sessions fotogràfiques perquè deia que així captava el personatge d'una manera, diguéssim, més espontània, i jo, quan ella feia l'entrevista, no feia fotos, perquè no m'agradava la gent parlant, esperava i segons l'entrevista feia unes fotos d'una manera o d'una altra. Llavors hi havia dues escritures, que eren l'escriptura de la Montserrat i després hi havia l'altra visió. I normalment ens ho parlàvem. I llavors, esclar, era, diguéssim, molt més complet. Jo, en canvi, ara, tal com veig com evoluciona el consum del periodisme avui, que cada vegada tot es crema més ràpid i tot el que és obra escrita, audiovisual, és igual, tot va passant molt de pressa, molt de pressa. Les imatges, sembla que també en aquest documental que et van dedicar
crec que era en Jordi Borràs, que deia la figura dels notaris, no? Al final feu aquesta feina, el periodisme que quedarà serà aquest de la imatge. Tinc aquesta sensació perquè vosaltres, en el fons, el que esteu fent ara és garballar de tot el que retratem, de tot el que nosaltres fotografiem amb els mòbils de manera compulsiva, acabeu garballant el que realment ha de quedar, no? Aquesta sensació del valor de la fotografia ara, en el món de la imatge constant, la tens? Sí, jo crec que hi ha una fotografia immediata, que és la que la gent fa amb els mòbils. Per exemple, amb un accident, ara hi ha el propi accidentat que està estirat allà mig gago i es fa la foto. Totalment, sí. Llavors arriba el fotògraf professional que sap el que ha passat i sap quina imatge voldria donar del fet aquell que ha passat, que llavors fa unes fotos que són la reflexió d'aquest fet. Que una cosa és la instantània, que això ens trobem que fan les mateixes persones que intervenen en un fet, i l'altra és la reflexió d'un professional que arriba i que dona unes imatges molt més completes i més bones, és clar, perquè és la seva professió d'explicar històries. O sigui, un individu pot explicar la seva personal història completament al marge de tot el que ha passat, però el fotògraf professional té l'obligació de, quan va amb un fet com aquests, explicar la seva història d'allò que està passant i que vol que vegi la gent. Psicològicament, alguna cosa ens ha canviat en el cervell respecte a la imatge que fa que ara tinguem aquesta necessitat d'exhibir tot el que fem, el que mengem, on estem. Sembla que si no es publica a Instagram o la gent fa TikToks o el que sigui, o el Twitch, on sigui. Hem d'explicar-nos tot el dia i sobretot projectar-nos en imatge. Això fa que la gent s'hagi acostumat també a manipular les seves pròpies fotografies, perquè ja les pengen tonejades a Instagram o les manipulen, etc. I, per tant, alguna cosa ha canviat de la persona respecte al món de la fotografia, sí? Sí. I a part, hi ha una tonteria latent amb tota una sèrie de coses que fa que es frivolitzi la vida, que es frivolitzi el comportament de les dones. Vull dir, jo a vegades és que jo no utilitzo Twitter perquè, vull dir, és allò de els titulars, tots són titulars i tothom té la mà per dir les més grans bestieses i no m'interessa, vull dir, la reflexió és més interessant, no? Però entro a Instagram, a Facebook i tal, i veig realment que hi ha aquest individualisme de jo faig això, jo faig l'altre, i tot el dia mirant-se per fer un gest, que vol dir que hem arribat a un individualisme orgullós i que no aporta res a la societat, més aviat fa mal. Jo crec que potser ens anirem calmant, no? O no. Jo crec que no. O no. No, perquè tot va molt de pressa i la gent té com una necessitat de ser-hi, no? Aquesta aspiració a que tinguis 1 milió de seguidors és allò que dius, bueno, i què? Vull dir, quins són aquests seguidors? Els coneixes? Però això es veia venir, perquè jo recordo, vaig fer una entrevista una vegada a la nit al dia amb un periodista de la BBC que em va donar el currículum abans d'entrevistar-lo, i el seu currículum, ell era un periodista de BBC World, i el seu currículum posava la notícia i els milions de persones que l'havien vist. Cada notícia, mort de la princesa Diana, pum, tal, no sé què, pum, pum, tants milions m'han vist explicant això. I vaig pensar, i us estic parlant de la prehistòria, perquè la nit al dia era el 2004, 2003, 2004, 2005. Aquelles entrevistes tan meravelloses que feies. Vull dir que ara estem en un moment, des del punt de vista de les xarxes, pitjor. I ara ho veig, que hi ha molts periodistes que quan presenten els currículums diuen quants seguidors tenen a Twitter o quants seguidors tenen a determinades xarxes,
com un... No com un valor, com un valor. Que ho és, perquè al final els mitjans de les televisions i les ràdios només estan mesurant les audiències, en realitat. Vull dir que el que estem portant al món individual és que està en el col·lectiu, també. Vull dir que l'únic que hem fet és traslladar-ho a l'individu, no al col·lectiu. Però això no crec que s'aturi. El que sí que ha millorat per vosaltres, els periodistes que treballeu amb la fotografia, és el respecte a la imatge, perquè ara té més valor la imatge que la paraula gairebé. Sí? O no? Sí, en segons quines coses sí, en segons d'altres no, vull dir, la paraula sempre... A veure, és molt arriscat dir què és millor. Sí que és veritat que la fotografia està present a tot arreu, però també quin tipus de fotografia. És com la literatura, doncs hi ha literatura bona i hi ha literatura dolenta. I tu tens el vici d'anar a mirar les portades dels diaris i veure quines fotografies ha triat cadascú i com són les fotos de les portades? Això sí que tinc, però he de dir que actualment hi ha quantitat de fotògrafs molt bons, però molt, gent jove, que ha passat tota una etapa que hem passat nosaltres i vaja, que es poden considerar internacionalment vàlids totalment, vull dir, l'exposició mateixa dels prèmits que hi ha a dalt, vull dir, són els guanyadors, jo no he vist els altres, però m'han dit que eren tots de molta qualitat i els guanyadors dels prèmits que hi ha a l'exposició de dalt són fotografies perfectes, correctes, amb un sentiment que s'han apropat a uns fets molt tràgics i que estan molt bé. Jo crec que la imatge cada vegada es va superant a si mateixa i potser també tots els fotògrafs joves entenen que potser en la meva època no s'entenia tant, que el fet de ser un autor en l'imatge tens que ser molt conseqüent amb la realitat que estàs fent, amb aquesta delicadesa que potser abans era més barroera i que ara jo crec que s'han acostumat a tenir empatia amb el que estàs fent. De la mateixa manera que quan treballem a la televisió el càmera i el realitzador i el sonidista i a qui portis són tan o més importants que el periodista, perquè tu pots tenir una bona idea i si no tens algú que li doni la forma i la pensi i la imagini i posi la llum on l'ha de posar, etcètera, allò no val res. Aquest equilibri entre dins del periodisme, entre la imatge i el text sí que l'has vist evolucionar, això sí que ho has vist millorar, no? Sí. Bé, però per exemple, parlant de les entrevistes, jo no sé, no hi ha hagut, jo no veig que es faci, per exemple, el tipus de programes que feies tu amb la nit al dia, vull dir, aquestes entrevistes on feies aquestes radiografies del personatge, que el veies des de casa i te'l feies teu. En aquests moments, fixa't que hi ha molt poca visió del que tindria que ser una televisió, no avorrida, sinó informativa. És un tema... O sigui, la Montse Armengou, que em sembla que està per aquí. És aquí, la segona fila, quarta posició, centrada. Clar, amb el sense ficció és una excepció. Vull dir, el fet de fer programes fets aquí a Catalunya, no simplement comprar un reportatge de la BBC, que està molt bé. Vull dir, poder donar tots aquests reportatges d'aquí, això enriqueix les televisions. I llavors veus que cada vegada això es va fent més petit i cada vegada és allò de l'entreteniment per l'entreteniment. Jo em vull divertir. I jo ric amb el Polònia i amb totes les coses que puguin haver-hi, no? Però hi ha, i sobretot una televisió pública, doncs té que fer uns programes amb una mica de xitxa. I jo veig que hi ha moltes tonteries. T'he de dir que no és una qüestió exclusiva, és una tendència internacional, perquè ara que per la meva feina tinc més relació amb les plataformes, que són les que s'estan bàsicament colonitzant tot el consum, veig les coses que els interessen, les coses que compren, i penso, ho tenim fotut. Ja.
Us ho puc resumir amb aquesta frase sense entrar en detall. Sí. Cada any veus la programació i cada any les coses són més primes. I dius, és que al final seran tan primes que ja no es veuran, no? Perquè és una mena de... I a part jo sempre penso, a veure, la televisió, una cosa és l'audiència i l'altra és l'acceptació del programa. I llavors hi ha programes que no tenen molta audiència, però que tenen una gran acceptació. I això és molt important. Sí. Perquè hi ha uns seguidors d'uns programes i que potser no seran 300.000, però si són 100.000, tenen el mateix dret a veure aquest programa que els de 300.000. I en canvi sempre es va buscar que que tot sigui allò, com els fotògrafs, no? Tots volen el fotopress. I per què? És que exactament a l'inici de la conversa deies sang i fetge. Doncs el sang i fetge de la fotografia també és el sang i fetge de la resta de la comunicació. És a dir, de la mateixa manera que tu un dia et van censurar una fotografia d'uns immigrants somrient perquè no estaven tristos, perquè se suposa que la immigració no pot tenir moments humans de satisfacció, i em fas pensar que ahir em van enviar un material uns companys que estan rodant a l'Afganistan i hi havia uns nens petits que s'escapaven, són les imatges que fan fredat, d'uns nens que s'escapaven a sota d'un camió per fugir a la frontera. I quan sortien, literalment, el camió, ells estaven ajupits, el camió marxa i ells... Aleshores, hi ha un moment que surten perquè aconsegueixen creuar la frontera i, clar, contents, no? Clar, la imatge és tràgica. Són crios així. Però aquella imatge dels nanos amb la victòria d'haver aconseguit fer el pas sols, sense adults, és brutal, no? I a sobre perquè veia gent que els estava gravant. Exacte. També hi ha una cosa... Perquè pensen, si ens estan gravant no ens passarà res. També hi ha una mica aquesta imatge de la protecció. No, i una mica d'identitat. A mi això em va passar a Beirut i em va passar a la presó de dones de la Trinitat, que quan tu vas, si vas amb empatia cap als altres, que això es nota quan pots fer mal o no. Si vas tu amb empatia a buscar a l'altre, o sigui, les persones que estan patint immigració, les dones que estaven tancades a la presó de la Trinitat, a Beirut, que vaig anar als camps de refugiats amb nens orfes en una escola. Vaig començar a fer-los fotos i llavors aquest tipus de persones és com si recuperessin la seva identitat. I la seva humanitat. Quan tu els hi fas una foto, ells existeixen. I llavors estan contentíssims. I llavors jo recordo a l'orfenat de Beirut, vaig fer tota una sèrie de fotos de nens i els nens, els anys següents, els hi vaig portar les fotos. Doncs és el millor regal que van rebre, perquè ells els havien fotografiat i ells tenien la identitat vista, no? Jo sóc aquesta, jo estava allà i m'han fotografiat perquè jo existeixo. Llavors, clar, la fotografia també serveix com a catalitzador d'una emoció o d'una falta de carinyo, també moltes vegades. Me l'estic mirant i penso, ella és afortunada segurament perquè hi ha molts companys aquí, fotoperiodistes, avui aquesta tarda tenim una taula meravellosa per parlar-ne també, que no sempre poden triar el que fan. I tu deies abans que com a freelance has pogut triar a cada etapa el que has fet. Però he passat angúnies, no és gratis. No és gratis, moltes vegades no t'entenen el per què no vols fer una cosa o el per què no et vols dedicar a uns temes fotogràfics. Vull dir que... Has passat angúnies, vols dir que t'has barallat? M'he barallat, alguns mesos no has tingut feina. Vull dir, clar, siguent freelance no saps si el mes que ve, i més amb l'estructura del periodisme, que mai saps que un dia pots fer un reportatge estupendo però que no et pots equivocar mai, perquè si un dia t'equivoques ja estàs perduda, ja no et tornen a trucar.
Llavors, és clar, és una feina que tens que posar els 7 sentits en aquesta feina. Però a tu el fet de la teva vocació teatral, perquè tu vas estudiar a l'Escola Adrià Gual quan eres molt jove, això t'ha servit, eh? Molt. M'ha servit moltíssim. Per barallar-te poc i sortir-te amb la teva molt, diguéssim. Sí, no, més que res, és veritat que el teatre m'ha ajudat primer, sobretot, amb la composició, amb l'escenografia per retratar un personatge. Jo reconec que hi ha fotografies meves que són teatrals, que venen del món del teatre. Quina? Posa un exemple. Doncs la de Lola Anglada mateix. Aquella de la Lola Anglada seria una, no? El principal és l'escenografia. I n'hi ha d'altres, vull dir, la del Vicent Andreu Estellés, doncs, que me'l vaig emportar a la Barceloneta perquè té aquell poema tan bonic sobre els amants que rodolen amb la roba estesa, i llavors li vaig dir, anem-se'n a la Barceloneta, i em va quedar mirant, diu, Pilar, a la Barceloneta? I dic, sí, que allà hi ha molta roba estesa. I li vaig fer la fotografia amb tota la roba estesa. Algú t'ha engegat a dida? De per riure, el Joan Pons, el pintor, que, perquè a vegades amb la Montserrat era allò, entabanàvem tant en el personatge que al final ens convidava a dinar i érem amics per tota la vida. I el Joan Pons, no sé, parlant del Dalí i del Miró i no sé què, nosaltres dues estàvem d'acord i ell no. I va arribar un moment que va dir, marxeu, sembleu el zipizape, fora, no us vull veure més. Però clar, era en pla, jo que s'hagi enfadat algú fortament o per les imatges o per l'entrevista, jo no ho recordo. Igual potser sí, no es van atrevir a dir-ho, no ho sé, però jo no recordo que s'hagin enfadat. Perquè l'altre dia estàvem amb un escriptor americà, periodista, que es diu Patrick Radcliffe, que ha fet un llibre sobre, n'ha fet un sobre l'ira, que es diu Say Nothing, i un altre sobre la crisi dels opioides, The Empire of Pain, i després, fora de càmera, estava molt cabrejat perquè li havien fet una entrevista a la televisió, no diré ni quina ni a quin programa, i li havien fet fer el mico. Li havien fet fer una cosa que quadrava amb el seu programa, però que ell, saps, ni li anava ni li venia. I estava com les cabres perquè deia, clar, m'utilitzen pel seu llenguatge, no, saps? I vaig pensar, té raó, no? Nosaltres intentem fer coses imaginatives que quadrin amb el que nosaltres, no sé què, perquè ens donin premis a l'originalitat i acabem desfigurant el personatge i fent-lo sentir malament, no? I això... Clar, però ell tenia la potestat de dir que no. Sí, però no es va atrevir en aquell moment, perquè anava d'una cosa a l'altra, vinga, va, ara fes això, ara fes allò... Però és que, esclar, també hi ha el fet aquest de que quan vas a televisió deixes la teva personalitat a fora i llavors el que ells vulguin. I no, vull dir, l'ésser humà és un, tu tens una personalitat i tens que negar a fer segons quines coses, com jo em puc negar a segons quines fotos fer. Vull dir, tu tens la teva pròpia personalitat. Aquesta cosa de deixar-te anar i de fer les màximes tonteries a televisió perquè és televisió. No, jo continuo sent jo, estant a televisió o que em facin una foto. I si jo em puc negar a fer una foto, a l'entrevistat es pot negar, evidentment, a fer el tonto. I els polítics són fàcils de retratar? Jo en retrato pocs. En retrates pocs, realment? Sí, vull dir, el retrat, el Tarradellas... En acció, el Tarradellas, en acció, però aquesta no pots determinar-la perquè arriba allà. No, el Ventura Gasol el dia que va tornar de l'exili, que jo l'havia vist a França, i llavors vaig estar amb ell. Però n'ha retratat pocs. Però, sí, el Maragall i la Maria Aurèlia Campmany, també unes fotos molt boniques a l'Ajuntament. Sí, però vull dir, no polítics... Després vaig estar fent el programa amb la Julia Otero, aquell que es deia La Lluna, i em va tocar retratar l'Alfonso Guerra, el Mario Conde, personajillos d'aquests que Déu-n'hi-do. No és que em fes molt feliç. Ja, veus, sempre hi ha un moment.
Escolteu, podríem estar parlant amb la Pilar hores, però segur que teniu preguntes a fer-li i Miravisions té allà un micro per qui vulgui fer-li preguntes a la Pilar Aymeric. Jo no us veig gaire bé, però hi ha algú que... Aquí. Hola, moltes gràcies per venir aquí a Juneda, jo soc d'aquí a Juneda, i és un plaer tindre-vos a tots vosaltres i tindré el futur del fotoperiodisme també aquí. I aprofiteu per fer el màxim de... almenys passeu-vos-ho bé. Jo volia preguntar, sobretot, donada la vostra trajectòria, de totes les fotos que heu fet, totes les entrevistes que heu fet, si a vegades sou capaços de trobar un full i dir, ostres, això ho he escrit jo, i sorprendre-us. O sigui, us en recordeu de tot, o a vegades potser us en recordeu més d'aquella entrevista que va sortir malament o aquella foto que va sortir malament i dir, això ho hauria fet d'una altra manera. Us passa això? De arrepentir-vos o recordar-vos de tot el que heu fet? Potser més dels personatges que no has fotografiat, que en aquell moment allò no estaves al loro, de dir, ostres, aquest no me'l deixo passar. Aquestes coses sí que, evidentment, han quedat molts personatges al tinter. I en algun moment, potser sí també, que algun altre personatge penses i per què no me'l vaig emportar a no sé on, que era la seva manera de fixar-me'n i me l'en vaig emportar a un altre lloc. Vull dir, sempre, en un reportatge, sempre vols això, que el personatge reflexi el que ell és, que la fotografia expliqui una història. Són moltes coses i a vegades no ho aconsegueixes de la manera que tu voldries. Però clar, no pot ser sempre perfecte, no? Jo no me'n recordo de moltíssimes coses. Tinc un arxiu, soc molt metòdica, tinc arxivades totes les fitxes de totes les entrevistes que he fet des de fa molts anys. Inclús tinc arxiu de La vida en un xip, que jo he treballat molt darrere la càmera, més darrere la càmera que davant de la càmera. Tinc les fitxes dels debats que fèiem amb el Puyal. Tinc molt material arxivat i el vaig traslladant com una psicòpata. És tremendo, tinc moltes coses. De totes les fitxes que tinc de les entrevistes, jo soc molt maniàtica i quan estic a punt de fer una entrevista, tot el que m'he llegit o documentat en imprès, ho tradueixo en unes fitxes a mà que les tinc guardades. Perquè a mà és com quan jo realment faig la síntesi i després puc fer l'entrevista sense papers. I tot això ho tinc guardat. Per tant, no recordo tot el que he fet i moltes vegades, quan ho vaig a buscar, perquè a més ho tinc arxivat i penso, ara he d'entrevistar, jo què sé, el fiscal a l'Ullet. I llavors sé que el vaig entrevistar, vaig i busco Ullet. I llavors, em surt les fitxetes i quan llegeixo la meva lletra manuscrita, recordo el moment, recordo què va passar, m'ajuda a recordar. Penedir-me de coses que he fet cada dia després de l'acabar qualsevol entrevista. És a dir, sempre que acabo una feina penso, i avui passarà igual, penso, ostres, no heu parlat d'això, no li he dit això, aquí això no ho havies d'haver dit, tal. I me'n vaig a casa autotorturant-me sempre. Avui no, perquè la baixaré a la Pilar i anirem xerrant. Continuarem l'entrevista. I per tant, avui no passarà amb la mateixa intensitat. Però penedir-me de coses, de no haver fet la pregunta que volia, sempre. No, i això que deies del teu arxiu, parlant també de l'arxiu fotogràfic, normalment els teus arxius fotogràfics són com éssers vius, no? Perquè de sobte, per exemple, al cap de 10 anys dius, em miraré les fotografies de la Maria Eulàlia Capmany o de la manifestació feminista de no sé on. I llavors te les mires i dius, i per què no vaig ampliar aquesta, si és molt bona? I en canvi vaig ampliar aquesta.
perquè segons l'època, la teva visió i la visió dels altres també va canviant. I llavors les imatges serveixen també per moments determinats, que no vulgui dir que sigui millor, sinó que per aquell moment és important. I el que sí que voldria dir, sobretot, si hi ha aquí gent jove que està començant a fer fotografia, des del primer carret, ara ja no carret, des de la primera imatge que impressioneu, sobretot documenteu. Quin dia era, què passava. Vull dir, perquè si no després un arxiu sense documentació no val per res. Vull dir, jo m'he trobat a fotògrafs de coses importants que dic, però i això quan passava? Doncs no ho sé, això devia ser tal dia, em sembla que va ser no sé què. No, com més informació hi hagi, les persones que sortien en la fotografia, inclús el teu propi estat d'ànim, si voleu, però realment que la documentació en els arxius és molt important perquè és el que et fa entendre el moment en què estava passant tot. Perquè a través del dia en què ho has fet, després pots contextualitzar, però si no prens nota del dia en què has fet aquella entrevista o aquella fotografia, és molt difícil. Ara pensava, mentre la Pilar deia això, aquella fotografia de la Capmany, fumant i amb talons, no? A elles en aquell moment, el fet que una dona fumés i anés amb talons d'agulla, els hi semblava que era una dona lliure. Avui, aquesta fotografia, el 2021, hauríem pensat que aquells tacons d'agulla són una submissió, saps? Vull dir que hi ha, i el fumar ja ni t'explico, no? Vull dir, llibertat d'autodestruir-se, però en aquell moment sí, en aquell moment sí, no? I això... Clar, però si tu saps que és una foto del 1968... Ho entens. Si no saps l'any que és, no saps ben bé què passava. I no entens la reflexió que elles es feien, no? Que veure una dona llavors fumant i vestint-se com li donava la gana era un senyal de llibertat. Ara, segurament, el nostre concepte de la llibertat associat al com vivim la vida no té a veure amb portar uns tacons d'agulla, més aviat al contrari. Al revés. És a dir, jo quan veig ara tacons d'agulla en un informatiu de casa nostra, em tenso. Ja, sí. Em tenso. Jo quan obro l'armari... D'agulla no. Jo havia portat talonarros, Jo també. Gruixuts. Però em tenso perquè penso, hòstia, està patint, perquè està a peu dret i està allà, saps? Em tenso perquè... Exacte, perquè és una vestimenta de festa, no? Jo els guardo a l'armari, mira que ara sempre vaig plana. Jo en tinc molts, com molt bé diu la Montse, jo tinc unes bèsties perilloses. I les tinc en l'armari i dic, ostres, que macos, i que bé. I al final són com un objecte d'art perquè ja no te'l pots posar, perquè ja no pots caminar. Qui més vol fer alguna pregunta? Hola. Jo primer, que ja li vaig dir a la Pilar, però també en públic, agrair a la Pilar perquè ha sigut un referent per moltes dones que ens hem volgut dedicar a la fotografia i que sabem que ha sigut molt més difícil pel fet de ser dones. I després et volia preguntar si quan fas temes, quan fotografies a gent, a persones que estan patint una situació que per molt que riguin i tinguin moments que estan supercontents, i evidentment això afecta perquè tu has de crear un vincle amb aquestes persones per poder fotografiar-los, com gestiones després una mica la sensació de dir, si hem visibilitzat una situació que va molt bé, però aquestes persones seguiran igual i no puc fer gaire cosa per ajudar-les, no? O sigui, aquest sentiment, si t'ha afectat d'alguna manera o com l'has pogut gestionar. A veure, jo crec que la càmera és una muralla. Hi ha coses que jo sense la càmera davant potser no hagués pogut fotografiar. El que passa que tu tens la càmera davant i fas la teva feina perquè la tens que fer i després, quan jo m'ha passat moltes vegades, o sigui, fer un reportatge, arribar a casa, deixar la càmera
al laboratori i posar-me a plorar. I plorar per les persones que jo no havia pogut plorar en aquell moment. Quan tu fas les fotos tens molta cura perquè són persones febles, vulnerables i estan patint. I això a la càmera, si tu ho reflexes bé, també ho nota. Ara, l'emoció personal la tens després, quan ja no tens la càmera al davant. Llavors és ja quan ets tu, quan ets persona tu. I llavors ve, jo inclús a vegades he arribat, he deixat la càmera, he plorat, me n'he anat a prendre alguna cosa i no he revelat fins al dia següent, també per veure la impressió que em feien aquelles imatges. Perquè jo estava molt impressionada en el moment, però no sabia després, en el moment de la fredor, si aquelles imatges explicaven el que jo volia explicar. I llavors, el dia següent, més freda, sense l'emoció a sobre, jutjava si aquelles fotografies podien ajudar a descobrir un tema. Jo tinc una pregunta per tu, és que ens expliquessis per tu quin és el teu mitjà natural de mostrar la fotografia. On t'agrada més que es vegin les fotografies? En una exposició, en un llibre, publicades? I la segona part de la pregunta és quin creus que és el diàleg de la fotografia en el marc del producte televisiu? Per exemple, en un documental. Com creus que es veuen les fotografies quan, diguem-ne, estem sortint de la seva lectura natural i estem, diguem-ne, en un ritme i en una narrativa que és diferent com és el del documental? Sí, això és una mica complicat. Perquè, a veure, la fotografia amb una exposició pots gestionar la mida, la seqüència, a l'explicar una història, i amb un llibre també. Amb televisió és diferent perquè és segons la utilitat que tenen aquelles fotografies. Perquè normalment un documental, sobretot si no és sobre fotografia, que està explicant un fet, és utilitària, és una fotografia utilitària que, a part de moviment, hi ha moments que són fixes, que és la fotografia, perquè la fotografia, al ser fixa, et dona la possibilitat de pensar sobre aquella imatge només, i llavors, clar, és més un fet utilitari que si el respectes. Clar, hi ha moltes vegades en els documentals que hi ha la destrucció de l'enquadrament. O sigui, tu fas un primer plano d'una cara, tires enrere, moltes vegades el tamany de la foto i la direcció no és la mateixa que la pantalla televisiva. Llavors, si considerem que l'enquadre, segons el Jean-Luc Godard, és una qüestió de moral, tu, amb aquesta utilització d'aquesta imatge fixa, potser estàs traient la moral del personatge que ha fet aquesta foto. Vull dir, la fotografia en televisió sempre és bastant complicada, perquè moltes vegades pot perdre l'essència del per què l'ha fet el fotògraf. Bones. Heu parlat de la teatralització en algunes de les fotografies i de la importància de la inventació o de com col·locar el personatge, com retratar-lo. I m'interessaria molt saber, Pilar, si creus que hi ha un límit a no traspassar, si creus que tot s'hi val pel que fa a la creació com artificial de la situació, de l'espai. Fins a quin punt condiciones tu el personatge o no, i si creus que això, on creus que està com el límit, si n'hi ha? No t'he sentit bé. Deies si... El límit de la teatralització, és a dir, una cosa és preparar una fotografia i una altra cosa és quins són els límits de la teatralització en la posada en escena d'una fotografia. Bé, per mi els límits són no fer un estereotip del personatge, no imposar-li unes coses que a tu et semblen bé i que ell no és així. Vull dir, hi ha molts fotògrafs que diuen ara faré una fotografia estupenda i llavors condicionen el personatge
perquè faci unes coses que en realitat aquest personatge no faria. Llavors tu estàs utilitzant el personatge per la teva foto, però no estàs fent una fotografia sobre el personatge. I això a vegades es fa bastant. No es pot manipular a la gent. Vull dir, si una persona no vol fer una cosa, vol dir que aquella persona és d'una altra manera. Llavors canvia el registre i entera-te'n de què fa aquesta persona. Però l'estereotip aquest en benefici del fotògraf, jo crec que és un mal fotògraf, perquè no diguéssim, utilitza una altra persona per donar la imatge que ell vol, per guanyar un premi, per exemple. Jo aquesta maria dels prèmits tampoc l'entenc, perquè no cal. No cal tenir premis, cal ser bon a la seva feina i ja està. I quan et moris ja et faran homenatges, ja no hi seràs i t'estalviaràs tota aquesta merda. Sí, aquesta obsessió que tenim Sí, quan som una anècdota, diguéssim, saps? Vull dir, aquesta obsessió d'això que dèiem abans dels seguidors, dels premis, d'acumular, quan te'n vas demà i ningú se'n recorda de tu només que durant 5 minuts. Jo no recordo... Per dir si han anat o no l'enterro, saps? Recordo qui era que li van donar un premi de no sé què, diu, me'n vaig al metge de veure com estic, perquè això que em donguin un premi vol dir que no estic massa bé. Pilar i Maric, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I moltes gràcies a Miravisions per convidar-nos a mi a entrevistar-la amb ella per haver-li fet aquest reconeixement, aquest homenatge i l'exposició meravellosa. Gràcies, Pilar. Gràcies, jo anava molt tranquil·la amb la teva entrevista perquè ja sé que... Ara aneu a dinar. Ara se'n van a dinar. Oi? Oh, hola. Podem convidar la gent a anar a dinar. Ara heu d'anar a dinar. A cap on han d'anar? Cap baix. Cap baix a dinar, que després teniu la taula rodona amb el Borràs, el Morenati, etc., que fa una ràbia no ser-hi. Llàstima no poder ser-hi, em sap molt greu.